Bona nit, amigues, amics. Continua la roda girant. Eh? I sempre la càmera sempre enfoca al punt més àlgid de la, de la roda. Avui dono la benvinguda a aquests amics, companys, veïns, ciutadans que han volgut estar en directe amb aquest programa a les 10 i 26 minuts, quasi, del dimarts. Telemonegal, crítica de tele des de la tele Barcelona Televisió. Salutacions Uh, els que venen del Clot, de Sants, de Fort Pienc, del barri de la Marina, del barri del Guinardó, de la Barceloneta i també de Tiana, de Gavà, de Cornellà i representació, naturalment, que ja quasi és habitual i ens omple de satisfacció, de Mallorca. Uh, salutacions també a la xarxa de televisions locals, que fa una bona tasca, ens passa per tot Catalunya. I no només a Barcelona es pot veure aquest programa, gràcies a la xarxa i a la seva tasca televisiva. Dèiem, continua la roda girant, on està depositat ara el centre àlgid, el moment, a Marbella. Sí, sembla que tornem a descobrir Marbella. Marbella per la via dels xorissos, per la via del pufo, per la via de l'estraperlo, eh? Totes aquestes criatures que formaven abans el que dèiem, el món del cor, avui en parlarem de la premsa del cor, de lo que abans se'n deia la premsa del cor i avui ja és premsa de la víctima. Eh? Però bé, aquestes persones de Mallorca que, que formaven, que alimentaven els programes del cor, avui alimenten ja pràcticament els informatius de successos, els telediàries, els telenotícies. Eh? Han passat, han fet un saltiró, pràcticament una continuïtat. Comencem amb què ens hem fixat? Home, primer de tot, aquest esclat de luxe, kitsch, Eh, que a base de milions han anat construint eh, cases, apartaments i coses absolutament horroroses, amb un gust realment colpidor. Endavant el luxe del xoriço, La operación incluye incautaciones como esta finca de 300 hectáreas en Robledo de Chavela, en Madrid, con una yeguada y más de 100 toros bravos. Pero la parte fundamental de las intervenciones ha sido en Marbella, como el piso del asesor de urbanismo del ayuntamiento, Juan Antonio Roca, en la misma urbanización y similar a este donde vivía Jesús Gil. En la operación se han incautado 14 vehículos de alta gama, 103 caballos de pura raza joyas que por ahora solo ha dado tiempo a pesar 5 kilos. La lista de bienes es interminable: hoteles de lujo, mansiones, cuadros de pintores cotizados y hasta un helicóptero. Por ahora, la suma supera ya los 2400 millones de euros. Es decir, a prop de 400.000 millones de pesetas y sembra que, la, que la, de las pesetas, y que la cifra ya se está quedando corta. Tremenda, eh?, la decoració d'aquesta casa d'un dels que estan empresonats, o, o quasi, eh? Tremenda, eh?, guilota aquest, eh? No sé si és de lleutó, d'or, de purpurina... Bé, viure amb un, un animalot així a casa té que ser horrorós. Eh, continuem, el luxe per un costat, clar, tants milions s'havien de gastar d'alguna cosa, amb alguna manera. Anem a la protagonista, no és tant l'alcaldessa, que ho és i està empresonada de Marbella, sinó que aquesta altra criatura que es diu Isabel García Marcos. Hombre, la Isabel García Marcos, aquella que abans havia sigut del Partit Socialista, regidora que anava contra el Gil, que havia protagonitzat escenes televisives memorables, que s'havia passejat per tots els platós. Sempre ho hem dit, alerta, el que sovinteja massa els platós de televisió acaba rodolant. Andavant la García Marcos i la seva estela televisiva. Se hizo popular gracias a sus constantes broncas con el alcalde Jesús Gil. García Marcos compatibilizó desde entonces el salón de plenos y los platos de televisión. ¿De dónde procede la fortuna personal del alcalde de Marbella? ¿De dónde procede la de todos ellos? Del bolsillo de los ciudadanos de Marbella que han sido expoliados como han sido espoliadas las arcas municipales. En 2003 promovió la moción de censura que sacó a Julián Muñoz del ayuntamiento. Una postura que le costó su expulsión del partido, pero no de la política ni de los programas, a donde acudía sobre todo para hablar de la pareja Muñoz Pantoja. Y con ese dinero evidentemente no se pueden tener ni las casas que tiene, ni desde luego los, los vehículos. Si entran a Laurín no es por amor, es por otras cosas, que son por, por las... amor al es... dinero. Parece ser el final de la tumultuosa carrera política de esta mujer, que quizá animada por el microclima marbellí, cambió de chaqueta varias veces, logró sentar ante el juez a los exalcaldes Gil y Muñoz, y que ahora mismo está entre rejas acusada de delitos que nunca se cansó de denunciar. Efectivament, això que veiem aquestes aparicions televisives anys enrere, es veu que de tant barrejar aquests milions i tant denunciar-los de sobte, li van agafar ganes també d'agafar-ne algun. Ara ja està empresonada, sembla que a sota del llitet, a sota del matalàs, li van trobar un feix, també amb uns quants milions. Isabel García Marcos, aquella que havia sigut, aquella que el, que el Gil la insultava, li deia, tu calla, prostituta, afuera, i no sé què. Mira. Ara també està endreçada. Ve el luxe, l'estar televisiva i el domèstic. És com a les novel·les, sempre hi ha d'haver un punt, allavons, eh? allò que diuen agropecuari, garbancero, que deia el Pérez Galdós, sigronaire, podríem dir-ne nosaltres. I es tracta de la figura del xòfer. Han trobat el xòfer, un que havia sigut xòfer, de l'alcaldessa, I... i li comencen a preguntar, i ell tira milles, endavant. Fue conductor de eh, la empresa que tiene la familia Yagüe. ¿Usted veía venir todo lo que está pasando ahora? Sí, desde siempre. O sea, aquí en Marbella el que no lo haya visto es porque estaba ciego. Hay quien dice, es que Julián era muy bueno. Bueno, Julián era exactamente igual que Marisol, Marisol exactamente igual que Gil, porque vienen todos de la misma camada. La familia de Marisol Yagüe era una familia de posibles, una familia que tenía dinero, en fin. No, no, vamos a ver. Estos señores jamás han podido tener esa, esa clase de, de, de casas tan grandísimas, que aquí siempre estuvieron viviendo de alquiler. Aquí somos muy cotillos. ¿Usted ha oído alguna conversación en el coche cuando ha llevado a esta familia? ¿Alguna cosa en la que usted pueda basar esa, ese tipo de acusaciones? Ese tipo de acusaciones que estos señores nunca tenían dinero era que siempre los bancos estaban a rojo. És, és curiós, aquest, el xòfer no porta cap datus, eh? ni, ni, ni en prova cap, però això que diu, diu, todos antes vivían de alquiler. I ara, fixeu-vos, eh? Això és progressar? Això en diríem progrés? Ah, uh, canviem de registre. Entrevistes de la setmana? Sí, n'hi ha hagut unes quantes. Les hem agafat amb pinces. Han sigut molt pintoresques. A veure, l'entrevista equivocada? N'hi ha hagut una? totalment equivocada. Aquesta xicoteta que fa la noche H, a 4, que es diu Eva H, que aquí hem celebrat tant, sembla que comença a rodolar també cap a una pendent més discutible. L'altre dia va tenir l'Artur Mas. Mira si n'hi ha de coses per preguntar-li a l'Artur Mas. Doncs mireu com s'adreçava amb ell. Sembla que s'havia equivocat de persona. Endavant. Hoy está con nosotros el presidente de Convergencia y Unión. Qué gusto me da. Artur Mas, háblame del mar marinero. Es una de tus grandes pasiones. Dime, capitana. <laughs> ¿Para cuándo ese, ese, ese viaje por el Atlántico que bueno, te Bueno, ya prometido? me gustaría. Ya. También me han dicho que eres un romántico. Que no hay sábado. Que, que no invites a tu mujer a una cena romántica. Es Diga. verdad que te presentaron a tu mujer en una ah, boda. Fue cierto, como un complot esto, de amigos. Muy ¿no? original, eh? muy original. Sí, sí. ¿Lleva bien la, tu vida política? Sí, la verdad es que sí. Ella es una mujer muy, eh, uh, muy extrovertida. ¿Y qué piensa tu mujer cuando gente como Joan Ridao, por ejemplo, te dice que eres un chulo, un perdonavidas, un chulo de barrio? Pues para eso tendrías que invitar a mi mujer. Efectivament, el mateix Mas ho diu. Havies d'haver invitat a mi mujer. S'ha equivocat l'Evaig, és a la dona que havia d'haver portat, perquè només fa que la preguntar-li per la dona. Uh, L'entrevista a Tupperware, ah, sí, també n'hi ha una, Pocholo, amb el Loco de la Colina. És Pocholo Llama a tu Puerta. Llama a tu Puerta, allò com allò de l'Abon, eh? Us recordeu allò de l'Abon? No sé si encara es fa. I què ven? Ah, ven una cosa que es diu Mucho Pocho Flash. Endavant. Pues que he hecho, he hecho algo para los niños. Què has hecho? Les he dado eh, un Mucho Pocho Flash. ¿Cómo? Eh, ¿Un... Repito, ¿Sí? reitero. Mucho pocho flash. Ah... ¿Eso es para los niños? Sí. Ah... Mucho pocho, pocho flash. flash. Es algo como flower power, ¿no? ¿Qué es lo que tiene dentro? Esto tiene dentro... es, es agua. Es, es un agua con sabor a Ibiza. Mira, lo pone ahí. Con sabor a Ibiza. Ah! Aquí el teniu. Venent li en el quintero i a la vegada el quintero venent-ens a tots nosaltres, aigua de vista, alerta amb aquesta aigua, eh? Alerta que no m'enfio un pèl. Mucho pocho flash. Això del Quintero ja comença, comença a ser carregant, eh? Aquest xicot que està, que passava per ser el gran entrevistador, el loco de la colina, eh? Està fent pura, pura publicitat i pures entrevistes roses. A veure si redreça el rumb aquest xicot i torna a fer entrevistes amb una, una mica més de gruix. Uh, un altre tipus d'entrevista, la de l'Anna Obregón, l'altre dia, entrevista plàtan, entrevista aparentment gastronòmica, entrevista de mal gust. Fixeu-vos en uh, l'Anna Obregón i la dissecció de com s'ha de menjar un plàtan. Endavant. ¿Por qué siempre comías plátanos en Ana y los Siete? Mira que tenías frutas. Es que y al final siempre acababas cogiendo un el plátano. mango, una cereza, Ana. Gloria. ¿Tú sabes las tres formas de No, no puedo hacer esto, no. Sí, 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 es ¿que ahora Pero ya, ya y hombre, a la mira. Las tres formas de comer un plátano, ¿lo sabéis? No. Una mujer casada, una monja y una, digamos, prostituta. Hmm. Entonces, la monja coge el plátano, casi ni ni puede cogerlo y le da el mordisquito, ¿no? El mordisquito. La puta, pues imagínate, no lo voy a hacer, pero tipo guaga, ¿no? Sí. ¿Eh? Mujer pero... casada. Ah, quina elegància, la de l'Obregón, eh? Més que l'Obregón, sembla aquella pel·lícula de... Regreso al planeta de los simios. En fi, quin art, el d'aquesta senyora. I això que ha estudiat biologia, eh? L'altre dia ens va explicar que, a més de la mosca del Minagre, s'ha especialitzat en granotes. Eh, continuem amb senyores emergents. Sí, home, la bienvenida Pérez. Sí, torna a estar allò que diuen en el candelabro, això ho deia la Mazagatos. Nosaltres en diríem en el candelero. Eh? Uh, com que, esclar, s'ha acabat això d'Esta cocina és un infierno, van fer l'altre dia la gala aquella maratoniana, en una sola nit van haver de fotre fora vuit criatures, les tenien per fer vuit setmanes més, però com que van decidir, per falta d'audiència, eliminar el programa, doncs totes les van haver d'engegar. Semblava una plata de, de canelons, Eh? tots posats en bateria, gratinats al forn. Bé, la bienvenida ha deixat, però esclar, li queda ara la pensió, que és el bo que te, de tenir un programa d'aquests o de participar en un concurs. Després et, et fan el tour pensionat per diferents programes. Li han fet entrevistes, allò que diuen, en profunditat, i ella ha contestat aquest, això que hem triat nosaltres, que ens ha semblat efectivament el més profund de Lady Welcome, Bienvenida Pérez. Endavant. ¿Te acostaste con el duque de Edimburgo, sí o no? ¿Acostarme con él? No. Ah. ¿No tuviste sexo con él? No, es que yo hago las cosas de otra forma. ¿Ah, sí? ¿Con las manos? ¿Con las manos? <laughs> con las manos. <laughs> ah, ¿Cómo? <risa> <risa> o sea, los ojos no lo utilizaste. Siempre. No. La nariz tampoco, o sea, la boca. <laughs> no. <claro. risa> o sea, que le hiciste una mamadita. <laughs> que no soy Mónica Lewinsky. Tenía Cuéntanos. relaciones con el, con el gobierno de Saudi Arabia y otros países árabes. Pero vendías información. Hacías... No, yo lo que vendía era armamento. Perdona, ¿qué tipo aviones de aviones de combate? ¿Cómo te ves? ¿Cómo es bienvenida Pérez? Bueno, a mí me han definido como una mezcla de Batman, y Mickey Mouse. Es Curioso, una mezcla de Batman y Mickey Mouse que a la vez de que vendía aviones de combate. i que a la vegada seduïa a eh, tota la plana major de l'exèrcit britànic. Diu, no soy Mónica Levinsky, por eso. Ah, la bienvenida és una senyora que sempre ha donat molt de joc. No descarto un dia convidar-la. No em tireu la cavalleria per sobre com m'heu fet amb el cas amb raó de l'Aramis Fuster. Jo crec que amb una senyora que s'ha dedicat a vendre avions de combat hi pot haver un bon combat, efectivament. Continuem. Uh, i els nous còmics que la tele està impulsant. Sempre eh, hem sigut amb aquest programa de l'opinió i l'experiència ens ho ha demostrat, analitzant i veient tantes criatures televisives, que la tele és un xollo. Eh? Fixeu-vos en aquest xicot que era, va passar per ser el més trampós que hi havia a l'època dels telediarios de quan manava el PP a Televisió Espanyola, aquell xicot que es diu Alfredo Ordazi, que la van haver de defenestrar per trampes. Fixeu-vos ara, triomfa a la sexta. Ah, de còmic. L'altre dia en el programa de Flor ja li va donar, el, el Florentino li va donar l'entrada com a nou còmic en el circ mediàtic. Té una cosa que l'avala, que se sap aprendre molt bé els guions. I ja ho portava això de quan feia el telediari. Endavant. nuestro próximo concursante que se ha ganado de la vida estos últimos años haciendo monólogos en la tele es nada más y nada menos que Alfredo Urdazi buenas noches ustedes no saben lo duro que es salir por la televisión y además ser el director de informativos tienes que ser un santo porque tienes que ser como Job siempre sí, hombre, sí Job. Job el de la paciencia J O B lo veis como deletreando las cosas se entienden muchísimo mejor es que te ven por la calle y te dicen eh, hey, Urdazi, coño, párate un poquito. Vamos a charlar. Que tú eres como de la familia. Que toda la noche nos acordamos de tu padre. En un programa en directo, te puede pasar de todo. Hay momentos que se te queda la cabeza en blanco. Y te dan ganas de mirar a tu compañera y decirle, anda, sigue tú, princesa. <laughs> Ha tingut sort, de totes maneres, l'Orazzi, perquè fixeu-vos aquí l'acull, la sexta, que passa per ser una cadena nova que ha donat graciosament el senyor Zapatero amb algun dels seus amics, que està per veure si ho són realment amics. Però bé, passa per seu eh, de l'òrbita socialista. El vam veure també fa un, o un mes i mig enrere participant en un programa de 4. Dic que ha tingut sort perquè el normal és que un home que havia sigut tan avalat pel PP avui estigués a les teles que controlen el PP. Posem el Canal 9 de València, per exemple, no? O aquesta aquesta estranya que, que també funciona per Mallorca, no? Que no és l'M7, cuidado, que ens passen a nosaltres. És un altre. L'IB3, potser? O alguna cosa així? O, o IB7? IB3, potser. Posem-li un 3, que sempre queda bé. Eh, doncs està, fixeu-vos-hi, a la sexta, potser després tornarà a la quatre. Ah, són aquestes coses, no? Després diran que els socialistes no tenen pietat. Doncs pues sí, acullen a l'Urdafi, aquells que tant els vas... Basc... aquell que tant els castigava des dels informatius de televisió espanyola. Continuem. Un tema delicat, a veure, S'ha estrenat també amb aquest programa, la Sexta, un programa, un, un espai de successos que porta el Juan Ramon Lucas, aquest xicot que no se sap mai, sembla que té, és un cul de difícil ubicació, l'hem vist fent 50, fins un programa gastronòmic feia. Bé, sembla que ara ha trobat a Xupluc, a la Sexta, fent un programa que se'n diu Brigada Policial. I es van detenir, es van parar, eh, un moment, un moment que va durar ben bé mitja hora, Eh, a considerar eh, aquell assassinat que hi havia hagut, eh, que hi va haver, que hi va haver aquí, aquí a Barcelona, eh, tan lamentable, del Puiget. Recordeu, no? L'assassí del Puiget. Matar una dona, en fi. No tenen imatges. Ens fan aquell terrorífic exercici de la reconstrucció dels fets, que és un exercici sempre terrorífic per part de la televisió quan algú reconstrueix alguna cosa. Si no tens imatges, explicau, però no posis res que és pitjor, no? Però és que aquí encara en fan més. A més de la reconstrucció, no ens diuen ni piu endavant. A principis de enero del 2003, el tranquil barrio barcelonès del Putxet se despertó con una terrible noticia que conmocionó a toda la sociedad catalana. 11 días después del primer crimen, apareció el cuerpo sin vida de otra mujer en el mismo parking. Su marido fue quien la encontró. Ara poseu-vos a vosaltres a la pell del marit, que és viu, i que suposo que viu a Barcelona, que engega la tele i es troba més ell reconstruït per un actor, que naturalment no és ell, aquesta senyora que està estirada, se suposa que és la seva dona, és una actriu que li han posat una bossa de bessura al cap. Com li ha de quedar el cos amb aquest home? Diu, bueno, aquesta gent estan parlant de mi, m'estan reproduint a mi, i estan fent parlant de la meva dona, que és morta, i estan, estan fent la cerimònia aquesta. Són tan sapastres, aquests de la tele, amb les reconstruccions, que fixeu-vos, van reconstruir perquè no tenien ni servei de meroteca, no tenen ni servei de meroteca, reconstrueixen la pàgina del diari, que es va publicar aquell dia, o el dia següent, sobre el succés. Fixeu-vos si en són sapastres, no saben ni escriure Puiget. Posen Barrio del Punxet. Aquí baix, DD, extrema brutalitat. Han, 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 posat dos, dos vegades... bueno, és que no tenen, no tenen ni allò que diuen estudis primaris. Alerta amb les reconstruccions de la televisió, que són terrorífiques. Com terrorífic és el tema que us parlarem ara. A veure, el tomate se n'han recordat d'una criatura televisiva que va ser molt famosa. Alerta, poseu-vos a tremolar, quan el tomate recorda alguna cosa o recorda amb algú. No és precisament per fer-li la caritat. Estic parlant d'aquella criatura que va ser usada tant temps pel Pepe Navarro, el negro pájaro del Mississipi, que l'utilitzava allà en el seu plató, que va protagonitzar baralles i situacions realment, diguem, apassionants, que es diu La Veneno. Recordeu a La Veneno com era? Recordem-la ara a través del tomate. Endavant. No fue destinada a la cárcel de mujeres, sino a la de hombres, la primera humillación que sufrió. Cuando entré toda la gente se volvió loca, allí sufrí mucho, me maltrataban, Me hicieron raparme el pelo, cortarme el pelo, vestir como un chico. Me esposaron en una cama, me pegaron una paliza. ¿En algún momento se te pasó por la cabeza el suicidarte? Sí. La veneno consiguió frenar sus impulsos más primarios y apostó por un futuro. ¿Te gustaría volver a la tele? Sí. ¿Por qué te gustaría? Porque me gusta la televisión. Me río, me, me, me sienta bien. L'heu vist? La Veneno. Podria semblar, amb una primera aproximació, podria semblar que els del Tomate han tingut un punt de decència, de caritat, cristiana o musulmana, o dieu-li com vulgueu, però caritat, i ens han tret a la Veneno per donar-li suport, perquè tingui una energia de tornar a sortir a la tele, per explicar el seu cas de la presó com ha explicat, que la van ficar a la presó i que va patir molt i ha patit molt, no? Però a darrere d'aquesta maniobra del tomate s'amagava al final per què la volien. No la volien per donar-li un suport, la volien perquè ara la, la Veneno ajuda amb una altra notícia que ha saltat i està a totes les revistes, a tots els programes del cor. Per aquesta pregunta la volien. Endavant. La veneno encontró en Pepe a un padre artístico. Entre ellos había mucha química, pero ¿hubo algo más entre el jefe y la colaboradora? ¿Tú has mantenido relaciones sexuales con Pepe Navarro? Yo eso no te lo puedo decir, eso yo me lo reservo para mí. Su no respuesta genera la duda. Y a para acabar de, de carregular, su no respuesta genera la duda. ¿eh? Clar, com que el Pepe Navarro ara ja ho vam parlar la setmana passada, i avui el tornarem a tocar el tema del Pepe Navarro amb la persona que vindrà, que en sap molt de premsa del cor, de premsa de la víscera. La fa, de fet, la fa. I és molt famosa. En parlarem del Pepe Navarro, però com que el Pepe Navarro avui és notícia, és carn de canó, ell que havia sigut disparador de canó, ara ell és carn de canó. Eh? I passa per tots els programes, no ell directament, però sí les seves facècies, les senyores amb les que, en teoria, suposadament, el venen denunciant perquè van ser assetjades per ell. Per això treuen a la pobra Veneno, no per fer-li una caritat. Uh, acabem aquest primer bloc. Si us sembla, amb aquest espectacle fabulós que ens va explicar TV3 poc abans, 48 hores abans, del cèlebre partit amb el Real Madrid, aquest cap de setmana passat. TV3 estava amb una excitació, no tant pel partit, sinó perquè havien comprat una joguina nova. I es diu la Flycam. La càmera voladora, la càmera mosca. Es veu que s'han gastat uns calorons i han comprat una càmera que la pengen a 70 o 80 metres d'alçada i es veu que és una meravella. Des del divendres i tot el dissabte, els informatius, els programes de TV3, tenim la Flycam. Endavant! TV3 cobrirà el partit amb 20 càmeres i una de ben especial que s'estrena. La Flycam és una càmera voladora que es mou per un cable flexible de 240 metres que va de marcador a marcador i que ofereix una visió aèria a 22 metres d'altura. Aquestes imatges del Camp Nou són planos de prova procedents de la Flycam, un aparell innovador a la Lliga Espanyola i que aquesta nit travessarà el cel del Coliseu barcelonista de marcador a marcador per fer els 240 metres de recorregut durant tot el partit. Doncs aquestes són imatges en directe del Camp Nou i de les proves, les últimes proves que està realitzant l'equip que portarà a terme la producció del partit d'aquesta nit de la Flycam, de la càmera voladora. Són imatges aèries de la Flycam, aquesta càmera voladora, un dels al·licients de la transmissió del partit que oferirà TV3 d'aquí una hora. El Camp Nou aquest matí era dia de neteja i també per recollir el complex dispositiu de la gran novetat televisiva d'aquest Barça-Madrid, la Flycam. Bé, us ho hem passat menys el partit. El partit no us l'hem passat amb la Fly Camp volant, perquè la van posar durant 10 o 12 o 15 minuts al principi i ja després van veure que ho havien de deixar estar, això, eh? Perquè, esclar, nosaltres vam arribar a casa, que el partit ja estava començat, i vam trobar el Pepito sortint, traient el cap pels barrots de la Gàbia, desesperat, anava demanant biodramina, biodramina, estava completament marejat. La Flycam aquesta està tan amunt, els jugadors es veuen tan petits com a formigues, que es va movent i agafes un mareig de campionat. Ni que anessis amb el trajecte aquest del buquebus que va de Barcelona a Mallorca. Una cosa terrorífica. El Pepito demanant biodramines, per això no us hem passat la Flycam, la mosca voladora. Bé, amics meus, eh, d'aquí un moment una senyora que ha sigut famosa i ho és, no hi ha per la seva tasca periodística, sinó per aquell crit que va sortir una vegada a tòmbola i que repetia tot Espanya. Recordeu allò del Marinyes i que te calles, Carmele? Doncs avui la Carmele Marchant té una professional que toca el tema del cor i a vegades amb molta energia. Avui estarà aquí i és aquesta senyora. Bueno, es una Porque anécdota. Era el colegio, entonces la señorita se ponía a tocar el piano. Y nosotras hacíamos gimnasia con una canción que se titulaba Gibraltar Gibraltar. era Gibraltar Gibraltar, punta mada de todo español, a mi patria le robaron, tierra hispana del peñón. Y en su roca soy yo y Arón, con el asta de un extraño pabellón. Tararí, alarí, con ardor, con ardor. Sí. Sí. Y el sí. tallar-te els cabells castigats, no ho facis. Schwarzkopf presenta el nou Glee Reparación Total, amb 19 ingredients per a una reparació profunda. 95% més resistència i 60% més brillantor. Nova gamma Glee Reparación Total de Schwarzkopf. I ara Glee Repairist, innovació 3 passos per uns cabells 100% reparats. Perdón, los vecinos estaban preocupados. Ningú no sabrà res de tu del 18 d'abril al 3 de maig. Arriben els 15 dies plus, una programació exclusiva de Digital Plus que no et pots perdre. Abona-t'hi i et regalem el final de la Lliga. Veuràs de franc el partit que triïs cada jornada. I a partir del 10 de maig viu la Fèria de Sant Isidro. Digital Plus. Te mereces más. Per veure tot el que passa al món, no has d'anar gaire lluny. El diari El Punt ja t'ho porta molt a prop. des del punt ho veuràs tot. El funcionament ordinari dels partits polítics té un cost elevat. Les campanyes electorals incrementen la despesa. No són suficients ni els recursos interns, ni l'aportació dels militants, ni les subvencions que reben. D'on surten els diners? Qui avala la despesa milionària de la maquinària electoral? Com es controlen les finances dels partits? Tothom juga net? Aquest dimarts, debat a contrapunt. combatre l'anarquia, la droga, tot tipus de delinqüència, calia reclutar un grup d'homes molt especials. Provenen de la policia, de l'exèrcit i d'altres cossos. Són els professionals. d'aquests ous no té colorants ni additius químics. Té més nutrients i el sabor d'un ou. És ecològic. Als supermercats Veritas trobaràs la més àmplia gamma de productes 100% naturals. De veritat. Veritas. Menjar de veritat. L'habitació ideal dels meus fills s'hauria d'adaptar a les seves necessitats i a la seva edat. Els mobles de Flexa t'ofereixen centenars de possibilitats per jugar, ordenar, estudiar i dormir. Flexa, perquè els nens creixen. Ho trobaràs als infantils de mobles Maldà de les Galeries Maldà, al carrer de Balmes 181 i al centre comercial Les Glòries. No Pero voy a necesitar seis mil dólares de los que tú me debes. Si no, tendré que destrozarte alguna articulación. Has pensado en un negocio y quieres que yo invierta la pasta, ¿eh? No quiero que me la des. Solo necesito un préstamo. Te he traído dos mil dólares. Los he comprado a 10 centavos cada uno. Creo que te estás metiendo en un buen lío con Joe. Ese tipo es como un puto cáncer, ¿no lo sabes? Por casualidad no tendrás algo que no te pertenece de verdad. Ahora pon las manos donde yo pueda ver <laughs> Driving down from the Highland Line, we done some gigs on the Clyde and the Tyne. They flew us in from the Hamburg Strip. The taste of off still on our lips. ja està aquí, ja està aquí, efectivament. Ha arribat, per fi, la gran, l'extraordinària Carmele Marchante. Bueno, gràcies, però no fa falta tant peloteo, eh? No, no, espera't, que després vindrà la segona vale, part. Vale, vale, vale. Escolta'm, Carmele, no, que tu ets famosa és una cosa ja indiscutible. Tu De parlar de famosos t'has transformat tu en famosa. No, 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 això no és veritat. Hombre! Jo parlo dels famosos perquè és el meu ofici en aquest moment, sí. però d'això, que jo vagi de famosa o que m'hagi tornat famosa, no, tot passa i nada queda. Ah, sí, era per Crito i Parmenides, ja, per sí. Això. Però, escolta'm una cosa, a veure, aquell crit famós a l'època de Tòmbola, ah, que, que equip, te calles, no farme, que no te calles car... No, no, però no, no, no és per, per la grulleria o no grulleria del que te calles car... És perquè es va transformar, tu et vas transformar en una persona coneguda tant com a les persones que entrevistaves. Com va anar l'època aquella de Tòmbola? Quin La... record t'entens? Bueno, l'època de Tòmbola va ser una època molt dura, sobretot al principi. Jo no estava acostumada a aquest tipus de programa tan agressiu encara que pots dir que jo era agressiva. Molt. Però jo ja era agressiva i discutidora quan estava amb Maria Teresa Campos i quan estava fent unes altres coses a la tele i al meu ofici, que tu coneixes molt bé. Eh, sempre he sigut de discussions fortes. Sí. Però el programa era dur. El programa jo vaig tindre que fer frente davant de mi a molts de friquis que no coneixia. I, I va ser una etapa, ja et dic, al principi, els dos o tres anys van ser negres. Uh, una cosa sí que té aquesta senyora, aquesta companya, uh, després veurem si el seu métier, com el de tants altres, ha anat derivant de premsa rosa i ha anat entrant cap a premsa de víscera, que potser és un matís. Després ho veurem, potser és un error meu. Però és veritat que les canta clares, i no només en els friquis. Mireu el tall famós del dia que va anar la Xabeli Iglesias, la filla del Julio Iglesias, una senyora que en aquella època era pràcticament intocable, i mireu el que li diu la Carmela Marchante. Endavant, tòmbola. Eso el es una ofensa contra los periodistas. Y ahora claro, es el momento nos de una entrevista. Nosotros no la vida trabajando Solamente... esta señora que no hace nada, que la han echado no me de la televisión, que la han echado de España, que la han echado de todas partes, que no nos interesa nada de Car su vida, que nos estamos aburriendo con unas monas, que Car nos estamos riendo Carmele. Ah, sí. ah, es que... Carmele, es, es que Pero bueno, Pero que ha esta no, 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 no podemos, no. es imposible, es imposible. Déjame hablar un segundo. Me da vergüenza tu programa. Esta gente son gentuza, de verdad.

Bueno, tu et fiques amb la Cheveli, i la Cheveli et diu que ets gentuza. No, això s'ha d'explicar millor. Aquest va ser el primer tòmbola. Sí. El primer. Mític, que uh, ja vau començar no, bé. No sabíem, jo, per lo menos, no sabia molt bé on t estava. És a dir, ens van... Estàvem a Madrid, estàvem treballant, jo estava treballant en, en aquell moment a... No, però això era a València. No, no, sí, però t'explico la gènesis. Sí. Jo estava treballant, em sembla que era Telecinco, no me'n recordo massa bé, i ens van trucar i ens van dir, bueno, hi ha un programita en València que empieza hoy, i os mm, vamos a provar i tal. I, i no sabia res de que, ni de Tòmbola, ni de Canal 9, ni de València, ni de res. I aquest va ser el primer programa. Va ser un boom. Jo vaig fer el meu paper de sempre, és a dir, la Xabel de tonta, per mi és tonta, i, i descerebrada i llavors va ser el meu paper, pues bueno, de preguntar-li tu què has estudiat, tu què haces, tu què eres, tu a què vienes. I aquí llavors clau el griterí de tot el banquillo de la del, dels, de la gent que treballavam allí de la prensa, ella va dir allò de esta gent, sois gentuza, que va ser el gritó de guerra, perquè ella no va a poder fer eh, frente a la tensió que hi havia allí i de les, de les coses que li estaven dient. En realitat, a veure, els que l'havíeu contractat sou vosaltres. No, jo no, els havia contractat a... Canal Nou. Canal 9. i la productora I el programa nostra. Vostre. I la productora nostra. Però jo vaig arribar a València i no sabia que, que, que anava a tindre la Xabeli davant. Que això està... És... No, no, no sé si s'ha dit, però no ho sabia. Vamos a empezar, vamos a empezar, sentaros, sentaros, i, i, i ens assentem i, i surt la Xabeli que poques coses tenia... Que no aquest. té res que, que diure en aquest món, perquè doncs, sapiguem que és un àgrafa, com es diu en català, àgrafa, burra? <laughs> com es diu? Desterebrada? Sí, en alfabeta. de idees? Sí. I, i sin neurones. Uh, I no obstant això, quan creus que li va pagar la teva productora, la Chageli, Bueno, per Jo ho sabia, allà. però d'això soc molt despistada. Doncs no sé, li van pagar una milionada, però no me'n recordo. No va ser la perso el personatge, com que era el primer programa... Llavors, se'n van donar compte que hi havia... Bueno, la, la centraleta de Canal 9 va esclatar de trucades, bon, bueno, és es València èxit, i tal. I llavors van fer els vídeos, van fer una altra vegada la repetició i dels vídeos de la Xabeli marxant-nos i tal. Buah, bum. Ho compra Telemadrid, tòmbola, i a l'altra la, la, setmana la compra Canal Sur. I llavors, bueno, pues ja, ja vam tindre una continuïtat una i ja, i ja sabíem pues, qui tindríem el programa, qui ens trobaríem... I és jo, curiós, vegades, és curiós. Jo Carmele. deia, aquí està qui és, i este qui és, i este no lo sé. Bueno, després vam, ja van, haver personatges que es coneixien. És curiós, Carmele. Fixa't, el que és curiós? No, és curiós que en parla, ens parla ella de que això es fa, comença, tòmbola, Canal 9, València, sí. Canal Públic, Televisió Pública, Generalitat de València, ho compra Telemadrid, cadena pública, uh -huh. i ho compra Canal Sur, cadena pública, treballant amb els calés de tots els contribuents, els jubilats, de les jubilades... <laughs> bueno, a mi, a mi no me metes, eh? No, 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 estic parlant... Que no tingués res a veure. No, no, tu eres I una contractada. I tinc molta consciència social, eh? Ho sé, ho sé, perquè amb aquesta senyora vam estudiar una època junts, quan encara no existien <laughs> Les facultats de periodisme només eren escoles, eren més humils en aquella època. No hi havia facultats, eren escoles de periodisme. Escolta'm, Carmele, tu has tingut, a part d'això de la i això va ser, des del meu punt de vista, el que et va llançar d'alguna manera a ser una persona molt coneguda, a tot Espanya. No, per la Xabeli no, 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 no. A partir de la Xabeli. Home, el Tombola va ser un programa molt popular i, i amb molta audiència. Això és veritat, jo ho veia a tothom. Ho veia tothom, sí, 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 ho veia tothom sí. per lo menos, a, a on es podia veure. Bueno, després es va vendre les cadenes locals, eh? sí, es veia a tota tot Espanya i tal, però sí, sí, doncs pues va ser a Tòmbola. Sí, a, a Tòmbola vas tenir el gran llançament, crec tu, tant també a l'estimat Jesús Marinhas... Bueno, per mi estimat gens, però... Bueno, bueno abans éreu tàndem. No, és que no és veritat, això. O almenys us semblava. Bueno, és que tampoc és veritat. Tàndem mediàtic. Les aparències sempre enganyen. Primer, eh, era un periodista feixista que vivia a Barcelona, no te n'oblides, i tu el coneixies. Oh, i tant, que el coneixia. A Barcelona vam tindre un... Saps que un... era cap de premsa del gremi de llibreters de Barcelona? De... No, això no sí, ho sé. Sí, de... sí, senyora, I, sí. Que, I el gremi de llibreters, què té, té a veure amb el periodisme o amb el feixisme? Home, té no sé la cap això. de premsa. Ja, ja, ja. Ell treballava a un, un periòdic del moviment. O sigui, quan jo el coneixo Barcelona, la història és aquesta. Ell treballava pues, a la Soli. Es deia, es deia a la Soli, la, soli no? la no? Solidaritat Nacional, que era la premsa del Moviment. Hi havia lli... dos, la Soli i la premsa. Bueno, i jo estava al Grupo Mundo. I eh, el veia treballant, res més, el veia treballant. Després ell es va traslladar a Madrid més tard que jo i llavors allí ens veiem de quan en quan. I arribem a Tòmbola i hi havia una certa complicitat, el que es diu complicitat, estricta complicitat. Complicitat que va trencar ell, per què? Perquè tenia enveja, és a dir, el seu ego no va poder amb, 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 per tindre una complicitat en mi, una bona Eres relació de, de, companyera, companyera. Et no, trobava no era, massa famosa? No era per famoseo, no era per famoseo. No, era el seu ego. És un... És un bueno, és que ara, ara si sí tinc que explicar com és el Marinyes... No, no, no cal, això. no cal. Un dia portarem el Marinyes. No, bueno. Un dia portarem el Jesús Marinyes, que ens doni la seva versió. Que, ben, no, no, és eh? que no creguem no, la teva. No portaràs el Marinyes. Si estic jo, firmaràs ara un contracte i no portaràs el Marinyes. Aquí no anem d'aquesta manera. Jo sé que est... ell està acostumada, acostumada al gran hipòdrom estatal de la premsa rosa, de la premsa de la víscera, dels quiròfans de campanya, de les sessions forenses. És curiós. Com Ui, és Ara només em falta que em diguis copròfaga. Copròfaga. No, no. Ets... Eh, jo et considero de la categoria de les cirurgianes de la víscera sense anestèsia, això sí. Eh? N'hi han d'altres que són eh, miners. Sí. Aquests van directament amb la trilita i el TNT i es bomben. Tu mm, treballes el bisturí. Ara, això sí, no anestèsies mai a ningú. Bueno, perquè porto sempre datos, sempre papers. Avui és el primer dia que entro en un plató i no portava ni paper, ni bolígraf, ni res. Escolta'm una cosa, parlant de datos i de papers, després d'aquest llançament, tu has tingut uns enfrontaments brutals. Mira, l'altre dia... Eh, l'altre programa... dia, no, aquest dissabte passat, eh, Salsa Rosa, si no recordo malament, eh, la, Conxita, la Conxita Márquez Piquer. No, això va ser a Donde Estás Corazón. No va ser a Salsa rosa? No, no va ser a Bé, com que ah. són molt similars, un és divendres, bueno, l'altre dissabte... Sí, sí. sí, Però puntualitzem. A eh. uh, Donde estàs Corazón va ser? Sí. Uh, aquest divendres passat. La filla de la completera franquista. La Concha Márquez Piquer. És curiós el, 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 la fixació que té amb el tema del franquisme a la Carmela. És admirable. La, tot... No, no tinc cap fixació. No, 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 que els no, no, puntualitzis. Feixista, hem parlat d'una senyora feixista i d'un senyor feixista. Si parlem d'uns altres personatges que estiguen d'acord amb, amb la sintonització política... Que no, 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 que, que ho dic que és, admira és admirable, perquè, a més, el teu pare era militar de l'època de Franco. Sí, ell sí, però jo no. Sí, no, no, però <laughs> no ten, està bé. No que... I això ho aixumeixo i no, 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 no té res a veure. Escolta'm una cosa. No, la Conchita, Conchita Márquez La Conchita. La Conchita eh, va, dir que, eh, va, va anunciar el divendres a eh, Donde Estàs Corazón que ja t'havia guanyat un pleit i que li havies de pagar no sé quants milions. Bueno, això t'ho explico. Mira, la Concha Márquez Piquer, la filla de la completera franquista, eh, eh, però, es va, però... es va eh, negar a donar la nulitat a eh, Curro Romero. Eh? Aquesta és la el història. El primer marit. El primer marit d'ella i es va negar a donar aquesta nulitat, però ella, bueno, alegant que ella era catòlica i que el matrimoni per l'Església, per ella era per sempre. Pero que esta señora ascasa se casa mal Ramiro Oliveros sí. y es casa por lo civil. Allá sí. vamos, yo va a a Tómbola, va a a Tómbola el Rifirrafe, y yo voy a echarme los papeles de la rota. Y Lidic, bueno, doña Concha Márquez Piquer, eh, según los papeles de la doctrina de la rota, usted es una nefasta adúltera, usted está excomulgada, porque está, es, si se eh, autodenomina católica y practicante, se ha casado por lo civil, por lo tanto la iglesia la ha excomulgado. I, eh, segons eh, algunes informacions, consta que en algun moment de su matrimonio pues, hubo problemas psicológicos. Escol això és el que escolta. li vaig dir, els tres postulats. Carmele, no, Carmele. No, no, un un, no, només una pinzellera, perdona, no és que et vulgui tallar, després continues, però a veure. Uh, adúltera... No, no, ex... nefasta adúltera, nefast... això ho diu l'Església. Sí. Nefasta adúltera, li vas sí. dir tu. Excomul... No, no li vaig dir jo, ho diu l'Església. Eh, excomulgada... Ho diu l'Església a veure si resultarà que, el que eh, pel que m'estàs dient tu com a paper de periodista davant d'aquesta senyora, sembla que la franquista ets tu. No, no, ho sento, però no és així. Eh, si eh, el senyor Curro Romero es vol, eh, li demana la nulitat per l'Església, i l'Església diu, diu, que ella, que esta senyora, al casar-se amb un senyor eh eh en segundes núpcies, no per la Iglesia, sinó que eh, contra el matrimoni civil, per la és es nefasta ultra. Això ho diu l'església. Eh, excomulgada per l'església, estamos per la església, claríssim. Si tu et cases és, dius que ets catòlic practicant i et cases per lo civil, la església t'excomulga, te niega la comunió. I l'altre, el lo de les alteracions psicològiques, són coses que es van dir per eh, fer o no fer aquesta nulitat. Aquest és el problema. Llavors, ella s'enfada amb mi perquè jo li he dit aquestes coses, segons ella li he dit jo, jo no repito que se la dice la Santa Iglesia Catòlica, llavors, ella em posa una demanda. Per què em posa una demanda, doña Concha Márquez Piquer? Perquè no té un duro, i per què se'n va l'altre dia a Donde Estàs Corazón i a mi costa es guanya 10 quilos, 10 milions de pessetes? 10 milions de pessetes, eh? se los gana a mi costa, perquè després se senta al sillón del Donde Estás Corazón i comença a parlar de la madre, porque concha piquer, porque tal, i bueno, aquel, aquel rotllo, ho, si ho vas veure, va soltar un rollo de la mare que va ser su poricero. Però en un moment determinat la Maria Patiño, que és amiga meva, li diu, bueno, tu para què estàs aquí? I llavors ella diu, bueno, és es que jo estoy aquí porque una compañera vuestra, sí. Carmele Marchante, me ha llamado sí. tiqui, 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 sí. tiqui, tiqui. Sí. Ho va dir tan malament, tan malament ho va dir que va quedar absolutament diluït. No es va entendre. Jo sí. ho tinc gravat i no es va entendre. Carmele, però eh, tu que, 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 que has mamat el periodisme a l'escola de la mateixa manera que, que l'he mamat jo, a veure, és, és, tan, és tan fonamental que aquesta senyora eh, es casi amb qui vulgui? Home, però tu et penses que, que és tan fonamental que ella vagi tòmbola? I què et penses? Anava a tòmbola per què? Per, per, a què? per, per guanyar diners? I si jo la tinc davant de tòmbola i vaig en papers perquè ella anava a parlar de la nulitat perquè es casava Curro Romero i, i, i Carmen Tello, llavors jo li traigo les vergüences, si no, no seria periodista. O, tu, tu què passa, que no és periodista? Jo cada tu què fas amb la gent? Jo, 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 a a jo tu, a mi, ara m'estàs... Eh, eh, tractant, tractant d'embolicar i m'estàs traient una sèrie de... Eh, sortint a fora una sèrie de coses. Bueno, no jo parlem de la, Mar... dient... de la Conxa no, Márquez Piquer, Si no vols, parlem t en t en de la Carmen Sevilla. Ta... Mira, la tenia què apunta... va passar mira, amb la Carmen mira, Sevilla? Mira, mira, ja la tenia apuntada. Què va passar la amb la Carmen, Carmen Sevilla? Sevilla que et va demandar i, i vas barbar-me la de Déu és Cristo. La Carmen Sevilla es va fer. A cost també va 25 milions de pessetes. Per què? Perquè jo tinc una pàgina web i a la pàgina web vaig... La història és una altra. Eh, precisament a d'on a estàs, Corazón, o a abiertos al anochecer, un altre programa. Eh, Carmen Sevilla va estar, era Carmen, la més querida, quan va sortir, eh, la més querida d'Espanya de i Carmen Ordóñez, la més odiada. I estaven les dues assentades. Es va fer l'entrevista, que va ser un avorriment, i a les dues de la matinada em toca al meu mòbil la Carmen Sevilla plorant. Ai, que he estado fatal, que soy una mamarracha, que no sé què, que no sé quantos, i tal, Carmen, no te preocupes, no sé què. I llavors jo vaig escriure un article a la pàgina web meua on, on feia constar que aquesta senyora havia tingut problemes quan ella era madrina de Ande. Tu te'n recordes? Ande. Un dels disminuïdos cívicos sí, una que, que, associació... que estaven imputats per la justícia perquè van fer lo de los paraolímpicos i hi havia I vas insinuar un... Que havia ficat la mala caixa, no, no? No vaig insinuar això. Jo vaig fer un article de 15 de 15 línies on explicava el que va passar al plató i on deia que ella no podria ser una senyora com ella no podia ser madrina d'una associació que es deia Andes que estaven imputados. Aquesta és la història. Llavors va haver un juici, ella va anar a tòmbola, em va fer una encerrona tremenda, va anar a tòmbola i em va dir en la pàgina web, que la leen amb tot el món, la pàgina web meu és una pàgina domèstica que tinc 2.500 visites cada dia diari, res més. Que no lo leen en Sud-amèrica, sí, ni lo leen en, en el interna, programa, ni lo leen en Tu estàs i... a la tele cont contínuament en programes. Bueno, bueno, això, és, pues això és veritat. Està, tot, està, tot, està... És... En aquest moment, això està pendent de sentència. Està pendent de sentència. Pendent aquests... de sentència. Però què va fer la Carmen Sevilla? Què va fer la Carmen Sevilla? Es va fer aquest tòmbola, dos salsa rosa i un d'on d'estàs corazon, I es va embutxacar. Quant t'he dit abans, te'n recordes? Quants mil, milions de pessetes t'he dit? 25 milions de pessetes. Ho sap millor el públic. Bé, i va retroalimentar el circ, van guanyar calés els periodistes asseguts a les taules perquè tenien programa, va guanyar Home, calés a la cadena... Home, tu també estàs guanyant calés quan estàs aquí. És que això és una tonteria, el que m'acabes de dir. És el mateix, és, però, és Home, el mateix que veure, el de la Carmen, la Carmen Sevilla. Sevilla. La Carmen Sevilla em va posar un juici. Per una cosa és posar un juici per una cosa, i una, i fer, una altra és fer-se quatre programes a la meua costa. Si tens una mica d'ètica, no te'ls facis. Si estàs tan ofendida... Uh, uh. Aquests calés, si els has de pagar, qui els pagarà? Tu o la cadena? Uh, els de la Concha Márquez Piquer, si els he de pagar, els paga la cadena i els de Carmen Sevilla, com era la meva pàgina web, i de ser jo. Uh, a veure, t'ho deia perquè suposo que tu també has tingut moments, davant d'aquesta valentia que sembla que portes, has tingut moments tremendos. Eh, moments d'ensorrament. I te'n passarem un. Aquell mm. dia que em vas trucar en eh, un programa de televisió, em penso que era La Tolado, plorant, o et van trucar ells a tu, no. pel cas Matamoros. La Carmele ensorrada, a davant del pes dels altres. Eh, no puedo soportar que, que el acoso, el acoso al que este señor, ya te he dicho antes que llevo ocho años, ocho años, Primero con los dos hermanos, ayer os lo dije, que por un lado me llaman, me amenazan. Mientras estaba hablando Matamoros, me estaba llamando, amenazando por los dos teléfonos. Lo que me han hecho en mi casa. Es que yo tampoco puedo más. Yo tampoco puedo más. Y a lo mejor dejo el programa, yo no vuelvo más, este no más a este programa. Y me vuelvo más a Telecinco y no vuelvo más a ningún Carmele. sitio porque ya estoy Carmele. harta. Carmele. Y no hay muchos... Ah, altra, Carmele. Ah, esta es una otra Carmele. Pues sí, Aquí sí. estaves tocada. Aquí estava tocada. Ja els et... matamoros et perseguien, et Am... trucaven... Sí, va fer, va... bueno, això està, pendent, està, està, està també als tribunals, els vaig denunciar jo. Va ser una casa molt forta. Jo m'he derrumbat dues vegades eh, davant de les càmeres. Una va ser quan la Carmen Sevilla em va fer aquella tòmbola amb aquest article, que me'l va llegir com si fos una bruixa i em va fer molt de mal, perquè no, ella va, va, dir que anava a Tòmbola per donar una exclusiva, mai per parlar d'aquesta cosa, va enganyar tothom, i jo em vaig arrombar en aquell moment, i amb aquest que, que tu acabes de treure aquí, de l'atolado, amb, el, amb, el, amb el dels Matamoros, també tinc que dir que en aquesta època s'havia mort la meva mare a Barcelona. Jo estava molt malament. O sigui, sea, estava molt eh, disminuïda emocionalment. I el, el, el golpe bajo dels matamoros va ser el que a mi, en aquell moment, em va derrumbar. Bé, nosaltres no ens derrumbem, tornem de seguida. Eh? Parem tres, tres minuts i tornem de seguida. Fins ara. 3 de març al 7 de maig al costat de la font màgica de Montjuïc. Licor del Polo blanqueador avançado, comproven l'eficàcia, dents més blanques al cap de 10 dies. Licor del Polo blanqueador avançado. Probal. Voy a necesitar mil dólares de los que tú me debes. Si no, tendré que destrozarte alguna articulación. Has pensado en un negocio y quieres que yo invierta la pasta, ¿eh? No quiero que me la des. Solo necesito un préstamo. Te he traído mil dólares. Los he comprado a 10 centavos cada uno. Creo que te estás metiendo en un buen lío con Joe. Ese tipo es como un puto cáncer, ¿no lo sabes? ¿Por casualidad no tendrás algo... que si no te pertenece, ¿verdad? Ahora pon las manos donde yo pueda ver. El funcionament ordinari dels partits polítics té un cost elevat. Les campanyes electorals incrementen la despesa. No són suficients ni els recursos interns, ni l'aportació dels militants, ni les subvencions que reben. D'on surten els diners? Qui avala la despesa milionària de la maquinària electoral? Com es controlen les finances dels partits? Tothom juga net? aquest dimarts, debat a contrapunt. Barcelona és el número 8 i la nostra televisió també. Per això et volem demanar que ens ajudis a descobrir els números 8 de Barcelona. Busca'ls i fotografia'ls. Envia les teves fotografies i dades personals a vuitarroba.barcelonatv.com o a la plaça d'en Tisner número 1, 08018 de Barcelona, amb la referència Concurs. Entraràs en un sorteig d'un cap de setmana per a dues persones a Berlín, la vuitena ciutat més poblada d'Europa. Barcelona Televisió. Omple el buit. Hi ha tantes possibilitats de comunicació... Passa-ho! ...com capacitats per imaginar... I per somiar. passa -ho. A Panoràmica Multimèdia treballem perquè els teus somnis es facin realitat. passa -ho. Panoràmica Multimèdia. Màrqueting i comunicació. Passa-ho. <tell> primera part, amics, amigues, bona nit. Continuem aquí amb la Carmela. En la primera part hem vist una Carmela bastant guerrera, encara que l'hem vist un moment ensorrada, ella ho ha confessat, ensorrada amb els matamoros que la perseguien. Escolti'm, Carmela, a veure, eh, quin és el límit? El límit de vostè com a professional, com a periodista, a davant del tema de la intromissió a la intimitat d'una persona. Hi ha límits? No hi ha límits? Sí, sí que n'hi ha, sí. El límit de, el, és el nostre còdic deontològic Quin còdic deontològic? El còdic periodístic, el còdic que tenim, el còdic de... Però això és una broma. No, no és cap broma. I tant. No, per mi no, ho sento molt, però no, hi ha un límit, clar que hi ha un límit. El que passa és que moltes vegades eh, aquest límit eh, és una cosa tan prima, tan prima, tan prima, que el traspassar-la és molt fàcil, però tens que procurar sempre el no passar-lo. Ha hagut... I jo ho procuro. Sí, hi ha hagut... Uh, procura no passar-lo. Sí. Doncs Déu-n'hi-do, està vostè als tribunals contínuament. No, perdona, això sí que no és veritat. Jo tinc, en aquests, aquests moments, amb 20 no sé quants anys de professió, tinc 5 demandes Preguntaré a Pedro J. Ramírez quantes demandes tiene i pregunta a companyeres i companyeros meus quantes tenen en estos momentos. El Pedro J. Ramírez porta tot bueno, un diari, ya, bueno, eh? Es, porta totes les seccions. Bueno, Ell és el que... responsable bueno, anem, de tot. Anem a gent que treballa amb mi en aquests moments. Tu vés i pregunta, jo només en tinc 5. Sí. eh... 5, eh? que et quedi clar. Està claríssim, Bànic. 5. Em sembla una xifra respectable. Respectable, cinc, sí. després de vint i tants anys I li desitjo que tingui sort que no fos cas que alguna d'aquestes cinc l'hagués de pagar de la seva butxaca. El problema és tenir cinc, haver-se'n haver d'anar cinc vegades, o tenir cinc casos, eh, finalment, per dir-li a la senyora Conchita Márquez Piquer... No, però tu... És... No, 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 és que tu portes... No, no tu fas si populisme, et... tu fas populisme, això no és veritat. Mira, el meu director... El meu director del meu programa d'tulado està sí. cada de matí als jutjats sí. Què passa que hi ha un friqui que ve i diu no que te pongo una demanda per esto per esto per esto. Arriba un altre friki perquè ara tots són demandes Ara tots són demandes perquè m'has llamat o no sé què perquè m'has no sé oquants Això no és serio i això no és així Si tu vas a, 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 a ensenyar les teues coses internes a la televisió, a la televisió et faran preguntes. I si et fan preguntes i tu dius coses i després dius no perquè m'has llamat o no sé què, no, és es que tu t'hi has expuesto, és es que tu l'has dit, és es que tu l'has vendit. Ho sento molt però no és així. El no, que tu dius no s'ha de fer populisme, s'ha de parlar clar però no fer populisme, no enganyar perquè no és així. No, no, no s'ha de no, fer mai és trampa. Així. No, no s'ha de fer mai trampa. No és així, no? Escolta'm una cosa, a veure, és veritat, de totes maneres, que ara hi ha hagut un petit trastocament. Tu saps que el món de Marbella, sí. que havia sigut tan tocat per vosaltres... Sí, tan treballat per nosaltres, voldràs dir. I tan treballat, mm -hmm. efectivament, amb tantes criatures que han alimentat, la premsa rosa, la premsa de la vista... La premsa... Bueno, però, uh, no, para't Digue'm. una miqueta. Això de tantes criatures que han alimentat o no sé què. La, uh, la premsa rosa s'alimenta de l'audiència, de l'audiència voraz, que és la mateixa mateixa audiència que tens tu aquí, que és igual de voraz. Vull dir, si tu el que estàs venent aquí és crítica de televisió, a un altre programa, a un altre programa estaries venent eh, Crònica Rosa. I el que respon és l'audiència. I tu què vols, tindre audiència o no tindre audiència? Sí, Digues jo, jo la veritat. jo no em dedico a, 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 a fer salsa rossa ni d'on estàs. Bueno, ah, et dediques a una altra cosa, encara però que estàs que pendent, de l'audiència. Però estàs, pendent de, de però estàs també. pendent de l'audiència. I l'audiència és aquesta gent que està mirant els programes. I aquesta gent, a veure, tu la insultaràs ara, aquesta gent que està mirant els programes? El tu audiència, a mi audiència, no, tu la home, insultaràs? No, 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 perquè se'ls ha d'insultar. Ah, perquè ja està, on estan les criatures monstruoses? No monstruoses, no, no he dit no. criatures. No, bueno, les criatures aquestes que tu dius no. no. Les criatures de Marbella, em refereixo. Ah, bueno, el que el, el, clar, ah, vale, els Hil vale. i companyia. Bé, vale. et volia dir, no, no, potser és que no m'he explicat bé. Vull vale. deia que vosaltres treballàveu sobre les criatures ah. que tant han alimentat els programes de premsa rosa i de que vosaltres heu creat un circ i després en parlarem. No, que quan, hem no creat teniu, cap circ. quan no teniu quan no teniu fusta no. creeu la llenya. Però bueno, és que no és veritat això, ho sento molt, però no és veritat. Ara no parlem de Marbella, ara parlem de la fusta i de la llenya. No és veritat. No hem alimentat cap circle. Home, cap perdona, circ. el cas de la Ilenia treballant... Carrici, Ah, bueno, això, amb això, jo, mi la veritat, no, no, manes, no, ta, no, tinc no a, a veure amb això. No, el que passa és que tens que fer una altra reflexió. Si parles d'un tema Carrici, que és d'una altra companya centrar... que no té res a veure amb mi, però tens que parlar d'una cadena que ha fet una audiència, en aquest cas, d'una altra cadena que es va retroalimentar d'aquest mateix cas, que va ser Antena 3, vull dir que aquí estem tots en la misma banyera i en el mismo yacut, sí, o no? No. Ah, vaja, no. ja m'ho explicaràs una mica no, millor. Jo t'estic dient que la pròpia premsa del cor, quan no té llenya, quan no té fusta, necessita tenir llenya si i la, fusta, la crea. Però si i la, la crea... fusta surt tots els dies. Mira, la fusta és Marbella, la fusta és Encarna, la fusta és Antonio ba el Bailarín, la fusta és la duquesa d'Alba. La llenya és tot això el, el, la mateixa cassola a les criatures de la retomaquia Gran Hermano, per exemple? A mi el Gran Hermano no m'agrada gens. Sí, però no? han acabat retroalimentant els programes de sí, la premsa. Sí, però no m'agraden, de... què vols que et digui? Jo, Bé, jo no, això és altre, quasi que mai estic amb ells, perquè em sembla Aquí no que són més desagradats que cerebrats. no ens agraden. Bueno, jo, però si puc, jo no estic amb la gent del Gran Hermano. Per què no estic amb la gent Com del Gran Hermano? Com que no? Hermano? En l'atolà els tens... Però no estic jo, si t'hi fixis, si entrevistant els grans, grandes hermanos normalment, perquè no sé qui són. No, en tens un d'entrevistador, el tens allà al ah, costat bueno, treballant això, amb tu. Però això és un altre tema, això és l'intrusisme en la professió, si no t'hi fa res. Això és l'intrusisme, jo estic en contra de l'intrusisme. Què queda de la nostra professió, Carmele? Pues va, aquesta pregunta sí que m'agrada. Què queda de la nostra professió? Pues queda molt poc de la nostra professió, aquesta és la veritat, queda molt poc. De gent que hagi estudiat periodisme, que hagi treballat el periodisme, que tingui una trajectòria periodística, que no sé, que no... que sepa lo que hace, que tenga un código, en fin, una sèrie de coses, doncs pues d'això queda molt poc, desgraciadament. Anem a Marbella i mira la teva actuació, que quisis que surt una, una Carmela Guerrera reivindicativa a davant del cas de les corrupcions dels xorissos de Marbella. Endavant. De esa cueva de Alibaba y los 40 ladrones que era el consistorio de Marbella, una historia que estaba cantada, que hacía muchos meses que la fiscalía estaba detrás de ellos, que había unas órdenes para que se investigara absolutamente todo. Cuando yo ayer me entero que Isabel García Marcos estaba de luna de miel en Rusia, que lo comentábamos aquí ahora, ¿qué hace una señora en el mes de eh, marzo sí. en Rusia? Con el frío, que hace? Que hay en Rusia, no una, cosa, en Rusia una cosa que se llama la mafia rusa. la mafia rusa estaba metida en la Costa del Sol, en Marbella, desde que en el año 1991 entra el mayor sátrapa de todos los políticos de España, que se llama Jesús Gil. Aquest ets tu, efectivament. Sí, jo és que estava encesa parlant de Marbella. No, t'he tret aquest tall per insòlid. Mm. Per què? Perquè normalment, normalment, eh els companys de la premsa del cor estan en una amb una tessitura actualment que només es dediquen al colomet, a l'ocell petit. El Gil, estic d'acord que era un ocell gros. Uh -huh. Bueno, jo vaig dir en un tombo a Marbella que em vaig enfrontar amb, amb el Gil, la foca parlante, com li digui jo, la foca andante, com li vulguis dir. Uh, va ser una, un tombo absolutament tenso, tremendo i horroroso, i ja estava ell de, de, de rei del mambo, i tot l'elenco el del resto de tòmbola, i jo vaig ser l'única que em vaig enfrontar a ell, als el, anys del gilismo. Això té mèrit. El que té menys mèrit és tot el sidral, aquesta variant de la premsa del cor, que es dediquen a la violació directa de tombes. I estic parlant del cas de l'Encarna Sánchez. M'agradaria que la Carmela Marchante, què és això la Re... de la violació de tombes? Home, el cas de la... De la... És una violació constant per part d'alguns mitjans de comunicació i d'alguns companys nostres violar la tomba de l'Encarna Sánchez, una senyora que porta 10 anys morta, endavant, Encarna Sánchez i un de tants tractaments televisius. La reina de las ondas, la voz del pueblo, la periodista más temida. Para sus amigas era la amiga perfecta, era posiblemente la, mar, la amante perfecta. Para su familia era terriblemente dura, terriblemente soberbia, terriblemente inhumana. Pero qué duro, ¿eh? qué duro es este país nuestro. La próxima semana solo ¿En dónde estás, corazón? Només hem posat aquest tall, mm -hmm. fixa't la perversió d'aquest programa, d'aquest canal en concret, això és Antena 3, mm -hmm. eh? que treuen un, un familiar, un que diu que és familiar de l'Encarna Sánchez, posant-la a i, i a sobre van a l'arxiu, busquen imatges de l'Encarna Sánchez, de 10 anys enrere, quan havia fet programes a Antena 3, i les munten com si ella estigués, d'alguna manera, parlant d'ella mateixa amb aquest que la posa a parir. Vull dir, el muntatge és pervers. Sí, el muntatge és pervers, però és que tu em, em parles a mi d'unes coses que fan les cadenes. Jo no tinc res a veure amb les cadenes. Que fan Vull... companys nostres. No, eh, ho fan les cadenes. A veure, comencem a parlar clar. Ho fan les cadenes. No, però no les cadenes amb, amb ciència infusa. Hi ha algun tipus de company de periodista que es presta a fer aquests muntatges, o no? Uh, si jo estic a un plató i ja em toca parlar de l'Encarna Sánchez, que la vaig conèixer poquíssim, i aquí a Barcelona, precisament, i que no era santo de mi devoció, i em fan parlar de l'Encarna Sánchez, jo dic, conto el que sé de l'Encarna Sánchez. No, és que no, no sé... No, la veritat és que no sé molts arribar amb això. L'Encarna Sánchez és un, va ser un personatge, i que es parlem d'aquest personatge, no crec jo no crec jo que sigui una violació d'una tumba, em sembla molt Total, fort. la persona mort. Total, un personatge mort. Bueno, i que i, traient... i què parlem i, i si quan fem el TNT especials de l'època de Franco o de Home, o de no sé, ]ixes... de personatges que han parlat amb de gent que s'ha mort, eh, és que no ho sé, és que em sembla, Ma, pa, per exemple, un personatge eh eh gracioso, eh de Pèrsia, la Soraya, eh, van parlar de Soraya quan es va morir i què? Eh, però quan es va parlar de gent eh? de, de, de Mitterrand quan es va morir. Jo estava fent política. Sí, però aquesta manera... I de Mitterrand es va desenterrar tot, eh? En recorda sí. tant de la filla aquella que sí, va sortir, però això, que, això, són, això que els francesos són, dient... Són personatges que han... Era... Eh, el, el senyor Mitterrand ha entrat a la història. Bueno, ha la història, però és que s'ha parlat molt d'ell i s'ha tra... tret la seva vida privada i s'ha descrit molts, molts de llibres. El nom forma part d'això que en diuen Mira, el Ferran, bé públic. Mira, estem a un moment de la televisió, dels mitjans de comunicació, que tot vale i tot vende. Ah, això sí. I todo sirve i solo sirve lo que se vende. I solo sirve lo que sale. Sí. Sea Mitegan, sea la Sara Montiel, que vende memeces, o sigui eh, la Encarna Sánchez, sí, vende bueno, memeces, no però no ha de, la, de com ha alimentat també la Sara Montiel com ha alimentat els, els circuits. I què faries tu? Quina crítica faries si no a les cadenes no es posés tot això? Ferran Monegal, què faries tu? Ah, doncs em dedicaria, seria lampista. Ah, estupendo, doncs igual que jo, la meva vocació és una altra. Seria lampista. Ah, la... la teva vocació és una ah, altra. Ah, jo sabia jo que anava a sortir. O sigui, estàs, Mira, a la, estàs a la força amb aquest circ. Uh, a mi m'agradaria fer només, eh?, només, posados para el tomate, sempre ho he dit, cuinar pels meus amics i ser maquilladora, o peluquera o estilista. Aquestes són les meves grans eh, aficions a la vida. I el teu esprit va cap aquí. Doncs mm, pues sí. Bé, doncs com et queda el cos? Com et queda el cos? Ara estem reflexionant sobre el món Home, de la televisió. Home, tu per què ho vas posar tot seri i reflexionar? Però pues ara jo no vull reflexionar massa, tampoc. Bueno, no reflexionis, però opina. Almenys opina. No ho A veure, sé, si opinaré. Una altra morta. A veure, ai, però escolta, aquest... però és que jo no soc andalusa, però això porta mala sort. Doncs pues parlem d'un viu que parlava de la morta. Per pura necessitat. D'aquí. Posem-li el Junco parlant de la Lola Flores. Ai, si no sé, jo no sabia qui era el Junco. Ha, ha, ha. Hasta ahora nadie se ha atrevido a contar la historia de amor más apasionante que vivió Lola Flores. Acondía siempre y había un amigo porque nos ofreció un, un apartamento, ¿no? Y nos veíamos a lo mejor, pues, yo qué sé, como 20 minutos, un, un cuarto hora, ¿eh? y cuando a lo mejor llevábamos 10 minutos se tenía que ir, a mí me se caía a los palos del sombrado. Bueno, por la venía los jueves de Semana Santa, lo no se lo perdía. Y que esto que quede claro, que si lo hago es porque me estoy muriendo de pena y de hambre. Home, no, pero yo no me serio, yo porque yo el junco no sabía quién era, que pensé que es tan antigua. no sabia qui era el Junco jo, i em van dir, és es que sale uno que se el Junco jo, estupendo, i em van explicar la història i vaig tindre que parlar del Junco però no sabia qui era i què vas dir del però, Junco però si, si no el si coneixies? a mi no m'importa qui és el Junco mira, una altra vocació que jo tinc que, que t'ho vull explicar és que a mi m'agrada cantar coples si no, no, et parlo de les meves pròximes reflexions. Com t'enfrentes a parlar d'una persona que no coneixes? Ho acabes Home, de dir. em documento i ho pregunto, però com que no em feia massa gràcia, pues em vaig documentar menys. Has vist l'última frase? No, no me'n recordo què ha dit. Lo hago por pena y por hambre. Ah, por hambre. Això és molt de l'Espanya Negra. Bueno, i què? Ara, si et dic que és lo de l'Espanya Negra, em diràs que perquè tinc una fixació. O no? <laughs> Però és l'Espanya Negra. I aquest senyor és horrorós. A mi no m'agrada. Et deia abans que eh, en, els, en els ambients aquests del circ mediàtic, del circ del món rosa, del món aquest de l'autòpsia en vida... Rosa, rosa, rosa. Rosa, rosa on hem vist sagues familiars, aquest torero oh, que està mira, en el teu, els, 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 els hostos. Amb aquest, amb aquest, saps què li dic jo? Que, que està molt aquest furiós. Alguna... Amb aquest li dic assassino de toros, i no em pot pillar. Perquè, clar, de matador de toros, assassino de toros, està el diccionari, està els sinònims, i no em poden dir res. I li dic, eres un assassino de toros. Bueno, jo sóc antitaurina, eh? Això és important saber-ho. No? També és una, una vocació meva de fer mítings. Soc antitaurina. No, tu els toros els mates directament al plató. A la no, plaça no, no? no. Ai, violadora de tumbes, matadora de toros... No, no, no t'he dit a tu, violadora. <laughs> Dic que és el tema que és com s'ha tractat el cas. Bueno, a veure, no aquesta... Quantifiques... i sé que tocarem ara un tema que és una noia estimable companya, periodista, eh, que és molt amiga teva, però, a veure, què va passar? Què, no, què és, si no, alimentar una fal·làcia al cas de la filla de l'Albano? Ai, no, això és un rotllo que jo no, mi, no, mi, no em posaré en no aquest ruedo. Aquest tema. No m'agrada el tema perquè és una companya que treballa Ho amb sé. mi, no és una amiga meva, és una companya que treballa amb mi. I, i, i jo de la gent que treballa amb mi pues no m'hi no fico. No en parles. No parlo. Tu parles de l'altra gent, de qui sigui no, menys dels no, que no, treballen no, no, amb tu. No, no facis populisme una altra vegada. No, populisme no. No, retrato, que ara que que vingui aquí que pose, i que posi verda la Lídia Lozano. No, senyora. Pues, no, la Lídia Lozano no la penso poner verde. Pues no la pongas verde, però analiza i no. escucha lo que te estoy diciendo. A veure. A veure, com que no hi havia tema... Això ho això dius tu? A veure, la senyora, no la senyora aquesta, aquesta I, més, noia, no porta desaparescuda. Quan, quan va esclatar aquest, aquest tema, jo estava a Mozambique. Haciendo mi otra vocación oculta, que es viajar, arrastrar el tacón por, los, por estos mundos. Yo estaba en Mozambique, a África, y de repente un em truque en mieldigo, en no sé qué, ve la ilenia, no sé cuántos, y tal, que se ha montado y que no sé qué, y em la retransmisión. Y yo digo, ah, bueno, pues vale, estupendo, pero con que yo no estoy y a mí no me importa al caso que dios yo no hagas y sí, pues ya está. ¿Tú no hagas No, yo no, desde luego que no. Uh, es la creación de la nada, crea un ambiente. per construir una sèrie de programes que va durar ben bé 3 o 4 mesos. Bueno, això sòria. li dius tu quan tingues aquí assentat el Basile, el Paolo Basile, que em sembla que és el de Telecinco, perquè mai, mai, mai me'n recordo, dels capos dels, de les cadenes, tu li preguntes que per què no hi havia, que has dit que no hi havia tema de no sé què, que m'has dit? No, que no hi havia fusta. Que no hi havia fusta. Vas i li preguntes, senyor Basile, per què no hi, hi, hi havia fusta? I s'inventen un el Basile? cas que és incontrovertible. Però jo no vaig inventar, aquest cas. Però tu vas opinar sobre aquest cas. No, Mai! Ah, et vas Estàs guardar... Estàs molt equivocat. Et vas guardar et arribar... de no dir piu. Vaig arribar de Mozambique i vaig veure el que passava, i vaig fer així, i vaig dir, ai, Dios mío, no sé quién és. I ja està. La no, teva... perquè jo, jo el que no m'agrada no m'hi poso. La teva capacitat... I jo soc molt bé, mente, com tu saps. Sí, tant. Però si un tema no m'agrada, pues no m'agrada. Per què no em preguntes per la Letícia, que m'agrada molt? el jo, de... A mi hi ha coses que m'agraden més. Sí, et faré una pregunta. Vale, pues va. A veure, vosaltres que us fiqueu amb Vos qui altres, sigui, amb menys altres. amb els que, els que decidiu no ho ficaus, ah, perquè jo... són amics. No, bueno, no, perdona, això no és veritat. Jo decideixo posar-me o no posar-me segons jo, però jo, sí, jo de tu, mi misma. Sí, de tu misma. I, I doncs a mi la és amiga, Letícia m'agrada. Ja pot fer el que vulgui i, i em sembla molt bé. I jo soc republicana, però m'agrada la Letícia. Tens una mania amb això de l'afiliació política. I, una... I això és perquè t'ho acabo de dir una altra vegada. Sí, Tens abans franquisme, un... sí, ara aquí. republicana... Vale, bueno, tu... vale, Bé, escolta'm, a veure, acabes de dir la Letícia. A veure, et pregunto... A veure què em preguntes. En els teus ambients de la premsa rosa, dels programes aquests de l'Atolado i de més, el tema de la monarquia, Espanya, esta... la monarquia espanyola, és tabú? Està prohibit? Tu et penses, pregunto. Tu et penses que fem una tesis doctoral cada dia quan arribem a un programa i diem a ver, esto és es tabú perquè és la monarquia, perquè no sé què... No, jo és que a mi m'agrada parlar de la monarquia, perquè a mi m'agrada parlar de les monarquies. Pregunta per la reina Margarita de Dinamarca, que és la meva reina favorita, sí. que és estupenda et i m'ho sé pregunto tot. per la monarquia espanyola, Carmele y Marchante. Bueno, què vols que et digui de la monarquia si espanyola? Si és tabú, continuo preguntant i per no et escapisme. Per mi no és tabú escapisme. i ningú m'ha dit que no sigui és tabú. tabú, per mi no. Per mi, o sigui, tu no, parlaries tranquil·lament? Has parlat alguna vegada d'alguna cosa de la monarquia espanyola que hagi creat alguna punta de malestar a la Casa Real? Pregunto. A veure, és que no, no te, ho sento, però no t'entenc. Què vols dir? Que si sí, sí, el no ser tabú... Com és que surt no, tan poc? No, t'he dit que per mi no, que no surt poc, que, que surt poc, però jo estic tot el rato parlant d'ells, i, i tu no has anat a la meva pàgina web, que només parlo d'ells, bueno, no. no la pàgina web no. és una cosa, però és un pa... altre tema. Ah, estic parlant de, de televisió. Que, abans, quan parlàvem de Carmen Sevilla, la meva pàgina web era molt important, i ara no. Vale, no si jo no sabia pues que tenies una pàgina web. Pàgina, a la meva pàgina web jo escric molt de les monarquies. Per què? Perquè, perquè, perquè el rotllo de la parafernàlia aquesta que es porta m'agrada. I vols que et digui una altra cosa? M'agrada la Camila. I sóc camilista. Aquesta que el, que el Tico Medina deia que té nombre de bolígraf. Això és una, un atac d'homofòbia. Sí, senyor. Perquè, perquè un, no, a vosaltres no us agrada com a dona, i llavors que si tiene caia de cara de cavallo, que si no sé comidina. què. Bueno, doncs jo sóc camilista. Sí, a tu t'agrada. Passa alguna cosa? T'agradeus una senyora amb caràcter. No, perquè m'agrada, és una senyora que té una sèrie de coses que m'agraden molt. Sí. Volies parlar conta... de la Letícia, què vols dir de la Letícia? Ah, no, pregunta, no, no, no fareu un míting ara aquí parlant de la Letícia, Letícia que m'ha gustat molt, que no sé què, que no sé quantes. No, tu pregunta'm i et diré el que m'agrada i el que no m'agrada. Fes preguntes no, no, profundes. No, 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 profundes, veure, sí, totes les que vulguis. Per exemple, com és que ningú ha reflexionat del món de la premsa rosa? Una senyora que és contractada pel paper per fer els telediaris al costat de l'Urdazi, després ha de ser reina o princesa d'Espanya? A veure, un moment, perquè jo no sabia que l'havia contractat el Pepe. T'ho juro, eh? Per fer els telediaris. Bueno, la, a veure, la contracten per fer un telediari amb l'Urdaci. A mi no m'agrada. Jo no sabia, jo el telediari aquell no, no el veia mai i no sabia qui era ella. Però quan... <laughs> És que jo soc molt contradictòria. Quan surt el rotllo de que el príncipe té nòvia i la nòvia és Letícia, jo em faig pro Letícia. I al telediari, te ho juro, que el de l'Urdazi jo no el veia. Ah, t'has fet directament ja pro Letícia. Directament. En bombo. el moment en què tu has sentit que aquesta noia sí, pot ha... aspirar a ser reina d'Espanya... He sigut abducida perquè per, per una cosa que m'agradava molt i que he dit, doncs pues, bueno, pues la Letícia m'agrada i ja està, però jo et dic que jo tinc moltes contradiccions. Em penso que la Carmele eh, ens està durant la píldora, però mira, que la teva no, té una cosa seriódica. i és que posa les coses bastant clares. Sí. A veure, eh, Raquel Mosquera, t'agrada aquest Mosquera tema? Raquel Mosquera no m'agrada gens a mi, però no. és una friqui. L'has tocat, aquest tema? Sí que l'he tocat, i sempre la deixo verda, eh? La sempre. Raquel Mosquera és més fàcil que la Letícia. Pues, a sí. veure, què et penses? Que la Raquel Mosquera és un Premi Nobel? és més fàcil posar verd a la Raquel Mosquera no, que no, a la Letícia, estic que... d'acord. A veure, anem a... parlem en sèrio. Periodísticament, periodísticament, tu què faries? Pa... A, a, a qui entrevistaries? Qui t'agradaria més, la Letícia o la Raquel Mosquera? Perquè ara em se pareix que he de parlar molt bé de la Raquel Mosquera, que és una burra. Sí, però el que li van fer l'altre dia... I abans parlaves de Pérez Galdós, i és una burra carbancera. Que sí. jo estava maquillatge i Sí, grunaire. Sí, grunaire. Serà molt burra, aquesta senyora, jo no m'hi fico, però amb aquest programa... No, no t'hi fiquis, no, però si no l'analises, i no l'escoltes, no t'adones que és burra. Sí que l'escolto. Vols escoltar-la tu, A veure. A veure si et sembla burra? El que li van fer l'altre dia, quan tenia la cara enganxada al vidre d'un hospital. Endavant, Raquel Mosquera. Raquel Mosquera acaba de ser trasladada en ambulància A un centro privado hace apenas unos minutos. Pero la noticia. Bueno, la noticia esta es fuerte, pues la noticia que viene ahora todavía más. Hemos conseguido unas imágenes de ella más escalofriantes que las que les ofrecimos ayer en exclusiva. Pues sí, porque la hemos visto en la habitación del hospital, hablando, sola y con el rostro desencajado. Hemos conseguido discernir más pensamientos expresados en palabras de la que fuera mujer de Pedro Carrasco. de haber llegado a esta situación y ustedes van a ser testigos de hasta qué punto a ver Tu que coneixes aquests ambients... No, això tu ets és... molt sensacionalista quan dius això d'aquesta dona que estava... que has dit que estava... Enganxada, enganxada al la vidre. La cara enganxada a, enganxada a la finestra la de l'habitació d'un hospital. Senyora, aquesta senyora... Això és un muntatge? No, aquesta senyora... Bueno, primer he de dir una cosa, que jo soc fan del tomate. O sigui, si hi ha alguna cosa que m'agrada en aquesta vida és cantar coples i beure el tomate. <laughs> perquè a que te n'enteres bé. Llavors, el tomate jo me'l veig cada nit. Me'l gravo i abans de, de, de dormir el meu, el meu, per dormir, les meves pastilles Mira, per dormir, et diré, no, Et, diré allò, et juro que és diré allò que de la pel·lícula com fan Marcia la Loco, nadie es perfecto, Carmen. Ah, bueno, pues Però vale. tira, endavant. Bueno, és un muntatge, allà, això. No, és que un muntatge, aquesta senyora estava, que no estava tan malament, estava a la clínica, no és veritat que estigués tot sola parlant tot sola, tenia una enfermera detrás, i ella es va sortir a la finestra per veure l'expectació que ella causava, davant de les càmeres, que estava a mitja Espanya de, de, de periodistes i d'agències a la seva clínica, que és el que ella volia. Després d'això, què vols que et digui? Que me no da res. pena, que és es estupenda, que és es molt inteligente, que fa moltes coses per la humanitat. No sé, què vols que et digui? O sigui, eh, tu creus que això, de totes maneres, no era Mira, un muntatge? No era un muntatge. Era un muntatge. Ah, I llavors per, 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 tu creus... Ah, jo et pregunto una cosa. Tu creus per per què està, càmeres... càmeres... està tan gorda la Raquel Mosquera? T'ho pregunto perquè tinc la solució. Això de la, de la gordura i la flaquesa és, són termes relatius. Home, si estàs és gorda, estàs gorda... És com l'altura i la si baixura. Bueno, no. però pues, si... Sí, sí. Bueno, jo m'agradaria tindre, no sé, un metro ochenta, però no, no el tinc. Tot això és relatiu. Bueno, per què està gorda la Raquel Mosquera? No t'enrotllis. Però escolta'm, que un gos de dos metres és un gos molt alt i una casa de dos metres és una casa molt baixa. Vale. Vull dir, tot és relatiu. Veus? No. Ara et podria fer jo la, la, la cosa a la inversa. Però Ferran Monegal... Però pues jo es no considero no si que aquesta important. senyora estigui gorda, francament. Ah, no! No està gorda la Raquel Mosquera? Sí o no? Bueno, un invento, ¿no? Bueno, pues la historia te lo quería ti para los següents a, a Tómbola, ella venía, andaba mola, a Tómbola, a vender la su vida, porque andaba entonces a la su vida. Y una vez al camerino, dice, ay, tú qué bien que haces dieta, porque yo hecho dieta y ejercicio, man machaco. Y, y dice, qué bien, qué bien, qué bien, qué dieta haces, yo le explico la nueva dieta. Dice, a mí me engordan los ácaros, em ambadí Los ácaros, los ácaros, que son aquellos microbios que van balmón Los ácaros pot ser una xinxe. Bueno, pues una xinxe, pues li engorden, les, li, en, li, engreixen les xinxes a la Raquel Mosquera. I què em vols dir amb això, Carmele? Que, Ai, que no m'estàs retratant de és una criatura eh, de, no massa, no, no masses llums intel·lectuals. Bé, no? molt bé, això m'ha agradat. És veritat. Sí. No? I tu creus que la feina nostra dels periodistes és precisament disparar en el colomet i quan tenim una Letícia dir, ai, jo me hago pro Letícia. Ah, però és que jo m'he fet pro perquè jo vull, a mi tu oh, pots dir tant, que vulguis. Tu tant. pots dir, eres I burra perquè te gusta la Letícia. Jo et diré estupendo perquè és una contradicció. Però a mi m'agrada. Sí. I no m'agrada la mosquera. I no t'agrada la mosquera. Una té el poder i l'altra no, té la no, misèria. No, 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 no. Això no. Parlem de gent que tenia poder. A veure. Amics teus. Ai, no professionals, sé. Professionals. No... Que inclús havien presentat telediarios, també. Ah. i que havien tingut gran èxit amb grans programes de televisió de negra memòria. Encara es troben... amics meus amb poder és molt raro, eh? Amics nostres, ho dic en un sentit no, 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 metafòric. No. no, sé si és amic Com, teu personal Companys o amics? Meu. Companys, no. diguem ah. companys. Ah, vale, això és diferent. Eh, parlem del Pepe Navarro. Ah, bueno, si vols, sí, però jo vaig, jo vaig treballar, allà, treballar amb ell, eh? Ah, o sigui que no estava tan desencaminat. No, però no és amic meu, veure, és company meu. A veure, m'agradaria que analitzessis aquesta cerimònia de l'altre dia amb el Quintero. Endavant el Pepe Navarro culpós, cabrejat i que vol fer pena. Aquí estan passant coses graves que jo crec que la llei ha de fer alguna cosa. Tu vida privada pot pertenecer al primer mangante que vulgui començar a parlar, no importa què, ni en qué momento de tu vida. Y no, que sea verdad o sea mentira, eres perseguido, eres fotografiado, eres eh, grabado, a cualquier hora, no importa la hora que sea, tu vida se sabe, tu vida se conoce y cualquier cosa vale con tal de que, de que la audiencia siga subiendo. Y, y esta televisión de la que hablamos ha hecho de la violación de la, de la intimidad, de la violación de la legalidad, ha hecho un negocio. En la ley de la televisión privada hay un apartado donde se habla de razones por las que pudiera quitarse la licencia o pudiese suspenderse la emisión, y esa es por faltas muy graves. Entre las faltas muy graves aparece justamente la intromisión en la intimidad, el derecho al honor y el, también, el derecho a la propia imagen. ¿Qué eh, bueno, a qué tal es un rollo, ¿eh? A qué tal. Yo a en la entrevista me la salí de memoria, pero qué tal es un rollo porque ellas van a enrollar y era soporífero. No, ell diu que inclús reclama que es tanquin canals. Bueno, sí, bueno, i ell Des... què feia, i ell què feia? Aquí estic, aquí ah, vaig. Ah, vale, bueno, mira, jo, Pepe Navarro, t'explico la història. El coneixo a la Televisió Espanyola. Quan jo... No era això que em dius tu ara, totes aquestes... Famosa. Eh, no, ni famosa, ni això de, de, del fetge, em sembla que m'has dit, o de la vistra. jo estava a Informe Semanal. Mm. Per, informe... per què te n'has anat al fetge, Carmele, per no no he poder parlar de bistre? Perquè he escrit fetge. És rebatir, curiós, per eh? Per rebatre't la vistra i posat fetge. Quan... quan quan parlo de víscera i em refereixo a un company de la premsa del cor... No, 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 no. Tots arronsen el nas i parlen del fetge, del ronyó, dels testicles, que no, que de la una... matriu, no? Com és que no, no, és que que això, no parleu del cor? No, això no ho dic. No, no perdona, perdona. És no, no, una altra vista No em lies, no em lies. Parlem, de, parlem del Pepe Navarro. Pepe jo jo el fetge m'ho he apuntat, perquè quan he arribat aquí tu m'has dit de la víscera, jo he dit fetge. Això és una altra cosa. Ara parlem del Pepe Navarro. El Pepe Navarro jo el coneixo des que feia informe setmanal, i ell feia a la tarda. I era un noi estupendo, simpàtic, graciós, lleno de frescura, entrava al plató, estava amb un lloro, tenia un lloro verd. Eh, tenia un arròs a la mà, fer unes coses estupendes. I, i allí hi havia, hi havia un molt bon esperit de companyerisme. Estava Ramon Colom, era eh, jefe de los informativos diarios o no diarios, és igual. I al despatx de Ramon Colom... Sí, es... estàs parlant d'una època molt pretèrita. Bueno, però t'estic parlant de Pepe sí, Navarro, si sí. em preguntes per Pepe estem Navarro. Estem parlant ara, estem veient un Pepe Navarro que acab, acaba de fer fa vuit anys les negres nits del Mississipi. Bueno, en jo me... col·laborava amb ella les negres nits del Mississipi. Ah, també col·laboraves amb ella Clar, clar. I què? Jo o treballava... No? Oh, què, què passa? que no puc treballar amb el Pepe Navarro. I tant, ah, i tant vale. és completament lliure. Cada ús lliure de ficar-se a la cova que vulgui. A què? A la cueva. Ah, en vale. això tenemos tota la llibertat. Derecho a la propia cueva. Sí senyora, sí senyora. Sap vostè la notícia... Y derecho a la cueva ajena. Això és més ah, discutible. Ah. La cueva ajena ja és més discutible. Ah, y derecho al propio cuerpo, i derecho al cuerpo ajeno. Tampoc. Tot el que sigui ajeno s'ha d'anar amb peus de plom, Carmen. No. Des del meu punt de vista, <laughs> que puc estar completament equivocat. Vale, Escolti'm, sap que li company. acaben de sentenciar 500.000 euros de multa pel tractament que va fer fa 8 anys enrere? Déu-n'hi-do de lo ràpida que és la justícia. El cas potser vostè el va tocar, si treballava amb ell. Com va tocar ell el cas de la, del segrestament de la Maria Àngels Feliu, la farmacèutica d'Olor? Ah, no, no, però jo, jo treballava amb ell... No, jo sí, però no feia successos, això era successos. Jo estava amb ell comentant coses de la crònica. Li acaben Rússia. de caure 500.000 euros de multa que pagarà la cadena, no ell. Quan és això en pessetes, que no me'n recordo? Jo no sé comptar en euros. Bueno, és igual, una borrada. Moltes. Però què vols que et digui del Pepe Navarro? d'ara, d'això, de l'entrevista al Quintero. No, que, què li sembla, que, li sembla Home, el Quintero, que ell estigui reclamant? Bueno, no, però que ha, aquí, tu, que, tu vols que reflexioni. Doncs, bueno, hi ha una reflexió. El Quintero està a Televisió Espanyola. Televisió Espanyola, tu abans has fet un míting, és dels diners públics, de les jubilades, que has parlat abans i tal. I, bueno, dels, i dels treballadors, de tots, sí. I dels de tot, i de, sí, de... De treballadores, sí. també. Vale, molt bé. Doncs pues ara, el Quintero resulta que fa un programa del cor, a la 1, perquè sí, i van, van gratis, i, i compten les seues coses. Bé, Pepe Navarro, Cayetano eh, Martínez de Irujo... El Pocholo. El Pocholo, no sé quanta gent... I, bueno, i, què, i això, què, això què és, la UNO, fent programes del cor? Això què? A veure, crític... El cor de teu de crític de televisió no. què et diu? Vostè creu que jo estic en contra dels programes del cor? És una rama fonamental del periodisme. Ah, doncs pues me n'acabo de donar compte ara mateix. No, senyora. M'ha gastat xac, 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 Sentim xac. tinc que m'he estudiat a la mateixa escola. Ja. Una de les branques fonamentals del periodisme és l'aprensa ah, vale, del cor. Ah, vale, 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 vale. El problema no és el gènere, és com es toca, senyora Merchante. Ah, senyora vale, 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 vale. És com es pensava, toca el gènere. Jo em pensava que era la representació de, de, de la negritud del gènere aquest. No, home, i ara, ah, eh? la premsa rosa és fonamental. Ah, I sí? tenim estimables companys. Bueno, però això t'he dit que està a l'audiència, clar. No, però eh, a veure, vostè considera que tots dos aquí s'estan utilitzant? Pues sí, el, el, mira, quintero un, el, Quintero, un... utilitza aquest per fer audiència, perquè no fer audiència amb la gent que traia i, i, i sortia aquell horrorós de les sonrises o no sé com se deia. No Els recites. Els aquest, que no m'agradava gens, i de sobte comença... Eh, qui va començar? Amb la Campos, em sembla, que va començar a pujar l'audiència. Sí, el dia que, I, que va el treure dia la, de Campos. Campos. Vale, és, eh, eh d'això. I després entra tota aquesta gent per parlar de la seva vida privada. Quina llàstima, ja la Campos, quina pèrdua, francament. A on? Home, que l'estan retirant, no? Bueno, però jo he de dir una cosa, perquè s'estan dient moltes coses de la Campos i, i jo, jo he treballat amb la Campos. La Campos és una dona molt treballadora sí, i és una periodista és una estupenda. Amb programa, ara bé, ara bé, ara bé. L'Anna Rosa... La seva prepotència, la seva prepotència, que jo he viscut la seva prepotència, i la seva megalomania, han sigut la tumba, això que deus de violacions de tumbes, han sigut la tumba eh, transitoria d'aquesta senyora, perquè aquesta senyora tornarà a treballar i tornarà a reviscolar d'aquest bueno, pues, tropiezo que ha tingut, i un tropiezo a la seva carrera, després de, no sé, de quan 30 anys treballant, i sent la reina de les mañanes, pues, no passa res. Sí, ara s'ha trobat amb la princesa Anna Rosa Quintana. Bueno, però ser... l'Anna Rosa Quintana abans estava... Què tal esporta vostè la Escolta, Rosa? un moment, la Rosa Quintana... vostè amb l'Anna Rosa? l'Anna la Rosa Quintana abans era la cenicienta d'Antena 3 quan no feia audiència per les tardes, i ara eh, se n'ha anat a Telecinco i és la reina de les mañanes, i l'altra està destronada, pues, bueno, la vida periodística és així. Jo t'he dit, Todo pasa y nada queda. Y quien diga lo contrario, pues miente. Pues es así. I què tal em porto amb l'Anna Rosa? yo pues, treballo també amb l'Anna Rosa. O sigui que normal, és una companya més per mi. No somos amigas, si vols saber això, no, no, però somos no, no, no em preocupa, només li parlava des d'un punt de vista laboral. Estrictament. Vostè sap que aquí això de les amistats... Bueno, eh? sí. Això sí que és per mènides. Eh? Per men i després tot passa des, nada todo, todo i nada queda. Uh, amics meus, estem arribant al final. Li agraeixo a la Carmela Marchante que hagi estat aquí amb nosaltres, encara que em sembla que no li ha agradat gaire el to de la, de la conversa. No, però si ha hagut de tot. Sí? Ha hagut de tot. A mi m'agrada barallar-me no. sempre. No, no ens hem barallat tampoc home, massa. Home, una mica sí. Uh havíem de fer la catarsis també de la crítica de televisió, la farem la setmana que ve, ja ho sabeu, per tots vosaltres, si voleu venir al programa, telemonegal arroba barcelonatv.com i el telèfon per venir de públic 93310 7460. I ara, abans eh, de marxar, permeteu-me una petita perla los visitantes del dormitorio. Com que suposo que ara molts de vosaltres anireu a dormir, perquè agafeu el llitet, eh?, A lo que diu, força. se dice, en Force, cuarto milenio, cadena 4, los visitantes de los dormitorios. van? Puede ocurrir cualquier noche, incluso esta, ¿por qué no? Usted está en su propia cama, tranquilamente, oscuridad total, tres, cuatro de la madrugada, y repentinamente escuchamos un nombre, suele ser el nuestro. Un nombre, alguien que nos llama. Nos despertamos rápidamente, a veces. No podemos incorporarnos porque sentimos que todo el cuerpo está completamente paralizado. Parálisis del sueño. Después una visión. Alguien humano o una sola cara, un rostro flotando que nos mira. Nos referimos a los visitantes de dormitorio. Desde los tiempos más remotos. El sueño de los hombres se ha visto perturbado por entidades que han acudido a los pies de las camas con propósitos desconocidos. Lo único de lo que podemos estar seguros es de que estas entidades siguen cada noche perturbando el descanso de los seres humanos. I aquest programa el fan a la nit, també, eh? abans d'anar a dormir. La qüestió és acollonir-nos. La tele sempre en busca alguna per acollonir-nos. Carmele, atención cuando te metas en la cama esta noche. Ah, oh, que, que siempre te he dicho que eres un sensacionalista, pero la gente por qué lo ve si no... Jo, sense se si estic passant un tall, estem passant un tall. <laughs> Bé, amics meus. Uh, ja ho sabeu. El missatger també és el que sempre té la culpa, inclús dels talls que passa. És la visió de la Carmela. Uh, si us plau. Quan envieu un correu electrònic i vulgueu comentar algun tema de la tele, poseu el telèfon per poder a contactar. Fins al dimarts que ve, moltes gràcies, Carmele, Gràcies per ser. Aquí.